Bon dia. Jo vull començar com a alcalde de València donant-vos la benvinguda a totes i a tots en esta ciutat, una ciutat que vol ser amable. Una de les coses que més m'han agradat en este temps és que m'han dit alguna gent que no és de la ciutat que quan va a València ve més a gust, es troba a gust, es troba que no se sent en una ciutat estranya. Sí, estem començant a canviar València per a que sigui la capital d'aquest país, per a que sigui una ciutat amable amb totes les ciutats veïnes i amb tot el país valencià, per a que sigui un motor. Però mireu, per a canviar per a canviar aquesta ciutat, jo vos he de dir una cosa molt senzilla. El 24 de maig començarem la feina. I ara, com vos han dit ja i com dieu tots, és el moment de què? D'acabar la feina. És el moment de que puguem canviar les coses que no podem canviar des de la ciutat. Perquè des de la ciutat nosaltres només no podem canviar la situació d'atur dels 80 i pico mil persones. Ens han d'ajudar també els governs estatals. I no ajuden, ajuden al contrari. Per a que puguem canviar la situació concretament de les persones que desnonen, de les persones que no tenen un lloc per a viure, ens ha d'ajudar el govern de l'Estat. I no ajuda, al contrari, amb les seues lleis dels bancs es perjudica. És el moment que puguem fer coses en aquesta ciutat pensant en tots. I moltes de les coses que volem fer no les podem fer perquè des del govern estatal no estan treballant en la mateixa direcció. Abans, al contrari, estan treballant en direcció totalment contrària. Per això vos dic que és fonamental que acabem la feina. El 20, el 20 de desembre és el moment d'acabar el canvi. I mireu, jo quan estàvem la, fa uns dies, concretament amb els alcaldes, li diuen rebeldes, no, no sé com ens diuen, eh, de Madrid, de Barcelona, de les Mares, de Saragossa, de Cádiz, etc., tots teníem la mateixa il·lusió de canviar, de canviar les nostres ciutats, però tots xocàvem amb els mateixos problemes, amb les mateixes limitacions que ens posa concretament els corsers de les lleis del senyor Montoro, que a vegades, fins i tot, i això va passar, vos ho pot contar Joan Valdoví, per exemple, que tenen recursos per a destinar als aturats i no els deixa la llei, que vols fer determinades coses i no pots perquè t'ho estan impedint les lleis estatals. De veritat, és el moment d'acabar la feina. Res més, vos deixa el company Enric Maelgrat.